El Weekend Challenge és un cap de setmana intens de talent emprenedor on els protagonistes són els nostres estudiants universitaris que tenen una idea d'emprenedoria, una idea, un projecte, una possible proposta de valor per al mercat i nosaltres els ajudem durant tot el cap de setmana, que són 50 hores intenses, a transformar aquestes idees en un possible model de negoci. Això vol dir concretar exactament quina solució estan oferint al mercat, quina és la proposta de valor que ofereixen, quina és la seva clau de diferenciació respecte a la competència. Hem partit d'una idea bàsica i s'ha anat allà complicat, però interessant. Per començar era comercial, però ara la volem fer més destinada a usuaris gratis. Però ja no solo a nivell de no estancar-nos, sinó a nivell de pensar diferente, perquè lo que piensa uno no lo piensa el otro, i eso nos ayuda a que estos puntos que nos trabamos salgan deprisa i no nos dé la sensació de quedarnos parados. Ara ens trobem al punt que estem fent la presentació i estem linkant les línies. Donar tota una sèrie de consells, d'eines, perquè els emprenedors siguin capaços de comunicar la seva idea o el seu projecte cap a una audiència i aconsegueixin captar l'interès i l'atenció de l'audiència i no avorrir. Som, diguéssim, un país en el que l'emprenedoria és una cosa que es porta en l'ADN de les persones i es pot veure amb aquests joves que tenen ganes de fer coses, de posar idees al servei dels usuaris, al servei dels clients i de muntar coses, diguem-ne, diferents i innovadores en alguns casos. Valorar molt positivament les presentacions que han fet, és a dir, hem de tenir en compte que en un parell de dies han passat des de la idea que algú d'ells els hi ha presentat, evolucionar-la, mirar d'analitzar la seva viabilitat amb tot el que això implica i a més treballar la presentació i allò que han volgut destacar perquè el jurat valorés. Fingerprint.